Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Aquest és el segon vídeo del tutorial Hegemony. Lidera la teva classe cap a la victòria. Si encara no has vist el primer vídeo, para immediatament de veure aquest i ves cap a veure l'altre, que allà expliquem la preparació de la partida, les normes generals i el joc general, i la primera classe, la classe obrera. Aquí només expliquem tot el que queda, la classe capitalista, la classe mitjana i l'estat, i també la resta de normes que faltarien per explicar. Per tant, si has vist el primer vídeo, aquest és el teu lloc. La classe capitalista. L'objectiu d'aquesta classe consisteix en maximitzar els seus beneficis, crear empreses i arribar a acords comercials per produir béns i serveis que després són venuts a la vegada que has de minimitzar les despeses. Al tauler del jugador capitalista hi ha dos espais on emmagatzemar els diners. Tenim els ingressos i el capital. Sempre que el jugador guanyi diners, a no ser que es digui el contrari, els ha de posar en l'espai dels ingressos i quan el jugador ha de pagar primer, ha de pagar dels diners que tingui els ingressos. Si es queda sense els ingressos, llavors ha de seguir pagant amb el capital. I si es queda sense capital, llavors haurà de demanar un préstec. Fase de preparació. En la fase de preparació, el capitalista ha de seguir els segons passos, en ordre. Pagar interessos dels préstecs. Cada préstec que el jugador tingui ha de pagar 5 euros. Robar cartes d'acció. El jugador roba 5 cartes d'acció de la seva baralla. Revelar noves empreses. El jugador pot descartar qualsevol quantitat d'empreses del mercat i després robar-ne de noves fins tenir-ne 4. Robar cartes d'acords comercials i exportació. Observem la política de comerç exterior. Descartem qualsevol carta comercial al tauler i afegim una quantitat de nous acords segons la política actual. Després descartem la carta d'exportació actual i robem una de nova en el seu lloc. Tenim en compte que hem de finalitzar aquest abans de que les altres dues classes rebin els treballadors nous. Fase d'accions. Ara explicarem les accions bàsiques del capitalista. Presentar un projecte de llei. Presentar un projecte de llei per part de la classe capitalista funciona exactament igual que el que hem explicat en la classe obrera. Per tant, aneu al vídeo anterior a la secció corresponent per veure com funciona. Crear empreses. Per realitzar aquesta acció, el jugador escull una empresa en el seu mercat, paga el cost indicat en la carta i posa la carta en la secció de la classe capitalista del sector privat, del tauler central. Després col·loquem un marcador en el salari a l'elecció del jugador, respectant la política del mercat laboral. Si hi ha treballador en l'àrea d'atur que podem ocupar tots els llocs de treball de la nova empresa, el jugador el pot assignar allà i comprometre'ls. Sempre que això succeeixi, si l'empresa requereix de treballadors no qualificats, el jugador ha de col·locar treballadors no qualificats en els espais sempre que n'hi hagi a la zona de l'atur. Si no és així, pot agafar-ne d'especialitzats. El màxim d'empreses que pot tenir un capitalista són 12 empreses. Si el jugador en vol més o d'altres de diferents, abans haurà de vendre's empreses que tingui per fer-hi lloc. El jugador està limitat també a les cartes d'empresa del mercat d'empreses, o sigui, 4 empreses per ronda. Vendre empreses. Aquesta acció permet al jugador vendre una empresa de la seva zona. L'empresa escollida es descarta, enviant els treballadors que hi hagi sobre seu a l'atur, després agafa tants diners igual al cost de l'empresa. Les empreses amb treballadors compromesos no poden ser venudes. Vendre en el mercat estranger. Al vendre al mercat estranger observem la carta d'exportació actual del tauler. Podem realitzar qualsevol nombre de transaccions de les indicades allà, però cada una d'aquestes transaccions només es pot realitzar una vegada per acció. Arribar a acords comercials. El capitalista pot aconseguir comprar recursos barats mitjançant acords comercials. El jugador escull un dels acords comercials disponibles en el tauler central i paga el cost indicat. El cost depèn d'on acabarà emmagatzemat els recursos obtinguts. Si s'emmagatzemen els magatzems propis, el jugador ha de pagar el cost indicat de l'acord i, a més els aranzels. Aquests estan determinats segons l'actual política de comerç exterior i estan indicats en la carta d'acords comercials escollida. Si s'emmagatzemen en la zona de lliure comerç, el jugador només paga el cost principal indicat en la carta, però aquests béns només poden ser llavors venuts al mercat exterior. I l'espai de la zona de lliure comerç està limitat. Tots els recursos que no hi càpiguen es perden. Després, la carta d'acord comercial es descarta. Generar un lobby. Aquesta acció el jugador pot pagar 30 euros per guanyar 3 fitxes d'influència. Aplicar pressió política. Aquesta acció és igual que a la classe obrera. S'afegeixen 3 cubs de la classe capitalista a la bossa de votacions. Les accions extra. Ara passem a explicar les accions extra del capitalista. Ajustar els preus. Aquesta acció permet canviar els preus de venda dels recursos i serveis del mercat local, movent els seus marcadors en el tauler de jugador. Ajustar els salaris. El jugador pot modificar els salaris de les empreses que vulgui fer-ho, sempre complint amb la política vigent del mercat laboral que estableix el salari mínim permès. Sempre que a una empresa se li pugi el salari, els seus treballadors passen a estar compromesos. I no es pot baixar el salari si hi ha treballadors compromesos. Donar una bonificació. El capitalista escull una empresa, paga 5 euros al jugador que controla els treballadors en ella i llavors els treballadors passen a estar compromesos. Comprar emmagatzematge.
Pagant 20 euros, el jugador obté una lloseta d'emmagatzematge nova d'un tipus de recurs que les empreses capitalistes produeixin. Aquest magatzem només pot emmagatzemar els recursos d'aquest tipus i la quantitat indicada en ell. El jugador només pot tenir un magatzem de cada recurs. Rebre prestacions. Aquesta acció és com la que m'he explicat a la classe obrera, però el jugador capitalista obté les prestacions indicades en el seu espai. Els clubs de votació també van directament a la bossa. Retornar préstecs. Com hem explicat també amb la classe obrera, el capitalista també pot retornar un préstec pagant 50 euros. Les fitxes de maquinària. Hi ha cartes d'acció que permeten al capitalista obtenir fitxes de maquinària. Sempre que les obtingui, les ha de posar immediatament en empreses que hi hagi la icona de maquinària. Això fa augmentar la producció amb el nombre mostrat en la carta. Si no hi ha empreses vàlides per posar fitxes de maquinària, aquestes es perden. No es poden guardar més endavant. Només pot haver una fitxa maquinària per empresa. Fase de producció. Produir béns i serveis. Les empreses produeixen. El jugador paga els salaris corresponents de cada una de les empreses i obtén la quantitat indicada dels béns i serveis. El salari indicat és per tots els treballadors. Els recursos i béns van al tauler del jugador, en els respectius magatzems. Aquests tenen un límit que no es pot excedir. Tots els excessos es perden. Tenim una excepció, que és el cas del menjar i el luxe, que els sobrant poden anar a la zona de lliure comerç. Cobrir necessitats. En aquest pas, els altres jugadors et poden comprar menjar per cobrir les seves necessitats. Pagar impostos. La classe capitalista ha de pagar dos tipus d'impostos. Impostos per treballadors. Aquest impost depèn del nombre d'empreses que tingui operatives i el multiplicador fiscal actual de la taula política actual. L'impost és el producte dels dos nombres. I després tenim l'impost corporatiu. Aquest impost es paga tenint en compte els diners que tingui a la zona dels ingressos i la política tributària que hi hagi en aquell moment. Fase de puntuació. En el primer lloc, el jugador transfereix totes les seves rentes a la zona del capital. Després procedeix a comptar el seu capital actual i obté tants punts com indiqui la taula de patrimoni del seu tauler de jugador. Ha de moure el seu mesurador en el valor de punts obtingut. A més, si el mesurador estava a l'esquerra d'on venia, el jugador obté 3 punts per cada avançament que faci cap a la dreta. En el cas que el capitalista té menys capital que la ronda anterior, guanya els punts de la taula indicats, però no mou el seu marcador cap enrere, mai. Aquest queda on està. Això sí, no guanya punts extra per moure el marcador. Final de la partida. En el final de la partida, el capitalista guanya tants punts com polítiques neoliberals hi hagi, o sigui, en la secció C, i guanya els punts indicats en la taula. I també guanya un punt per cada 2 menjars, 3 luxes, 3 de salut o 3 d'educació que tinguin els seus magatzems, inclosos els de la zona de lliure de comerç. La classe mitjana. La classe mitjana és una classe híbrida entre la classe obrera i la classe capitalista. Tant hauran d'augmentar el seu mesurador de prosperitat com la classe obrera, com hauran de gestionar les seves empreses amb el major èxit possible. El jugador corresponent ha de trobar l'equilibri. Podrem veure que hi ha moltes accions que són exactament iguals que les que hem explicat en els altres dos casos anteriors. I recordem, ara parlem de treballadors de la classe mitjana en tota aquesta secció. Els alts i prims, no pas els treballadors de l'obrera. Hem de tenir en compte que algunes empreses de classe mitjana tenen espai per un treballador de classe obrera. Aquest és sempre opcional, o sigui, amb els treballadors de classe mitjana ja són suficients perquè aquesta estigui operativa. Això sí, el jugador no obté la bonificació del treballador de classe obrera si no hi és, en el cas de produir. Fase de preparació. Pagar interessos dels préstecs. El jugador ha de pagar 5 euros per cada préstec que tingui, com la resta de classes. Baixar la prosperitat. El jugador ha de reduir la prosperitat en 2 espais. Si ja està a 0, no la baixa més. Robar cartes d'acció. El jugador roba 5 cartes de la baralla d'acció. Revelar noves empreses. Es descarta de qualsevol quantitat d'empreses del seu mercat que vulgui i en roba de noves fins que n'hi hagin 3. Obtenir nous treballadors i ajustar la població. El jugador afegeix un dels seus treballadors no qualificat i un treballador qualificat del color que el jugador vulgui en la zona de l'atur. Després comprova la immigració. Si aquesta està en la secció B o C, ha de posar treballadors addicionals en l'àrea de treballadors de l'atur. Revelem una quantitat de cartes d'immigració segons el que digui la política actual. Afegim els treballadors de classe mitjana que indiquin les cartes. Com sempre, les cartes tornen a sota la baralla. Després, el jugador ha d'actualitzar el registre de treballadors en el seu mesurador de població, avançant tants espais com el nombre total dels nous treballadors afegits. Fase d'accions. Ara explicarem les accions de la classe mitjana. Accions bàsiques. Presentar un projecte de llei. Presentar un projecte de llei per part de la classe mitjana funciona exactament igual que les que hem explicat a la classe obrera i també funcionaria igual que la capitalista. Per tant, aneu al vídeo anterior a l'acció corresponent a veure com funciona. Assignar treballadors. Aquesta acció funciona igual que l'explicada en la classe obrera, però amb els treballadors de la classe mitjana, lògicament.
El jugador pot assignar fins a 3 treballadors de classe mitjana i ha de respectar les mateixes normes explicades. Crear empreses. Aquesta acció funciona igual que l'explicada anteriorment, però amb la classe capitalista, però jugant amb les empreses i els treballadors de la classe mitjana. El seu màxim d'empreses en la classe mitjana és de 8 i, com veiem, el seu mercat està més reduït, amb 3 empreses disponibles. Però hi ha una diferència respecte a la classe capitalista. Quan una empresa de la classe mitjana és creada, és obligatori ocupar tots els espais necessaris amb treballadors de classe mitjana. Sí o sí, s'han d'agafar d'on sigui del tauler, si no l'empresa no pot ser creada. Vendre una empresa. Aquesta acció funciona igual que l'explicada anteriorment de la classe capitalista, però amb les empreses de la classe mitjana. Vendre al mercat estranger. Aquesta acció també funciona igual que l'explicada anteriorment a la classe capitalista, però amb la única diferència que la classe mitjana només pot vendre els recursos i serveis que tinguin els seus magatzems, no pas els que tinguin la seva zona de béns i serveis, del tauler del seu jugador. A més, el jugador obté un punt de victòria per cada transacció realitzada. Comprar béns i serveis. Aquesta acció funciona igual que l'explicada amb la classe obrera, però amb un avantatge per la classe mitjana. Aquesta, al tenir en possessió empreses que produeixen, pot comprar-se recursos i serveis produïts per ella mateixa. Quan això es faci, el jugador no té que pagar res de diners, ja que és seu. Transfereix els articles obtinguts dels magatzems a la seva zona de béns i serveis. Recordem que aquesta acció té moltes limitacions i hem de tenir clar les fonts i a qui li podem comprar i a qui no. Hores extra. Aquesta és l'acció diferencial de la classe mitjana. Per realitzar aquesta acció, el jugador escull una de les seves empreses amb treballadors de classe mitjana no compromesos. Després els compromet a tots i aquests produeixen els recursos i serveis corresponents. Si en ella hi ha un treballador classe obrera, se li ha de pagar el salari corresponent al treballador. Si l'empresa tenia un treballador obrer ja compromès, també es pot escollir aquesta acció. Igualment, el treballador classe obrera no contribueix en res i no se li paga el salari ni aporta la seva bonificació de producció del treballador. Exercir pressió política. Funciona de la mateixa manera que la resta de classes. Posem 3 cubs de la classe mitjana dintre la bossa. Les accions extra. Totes les accions extra a classe mitjana són iguals a moltes que poden fer la classe obrera i a moltes que poden fer la classe capitalista. Trobem les següents. La classe mitjana pot utilitzar assistència sanitària, educació, luxe, tal com fa la classe obrera per guanyar prosperitat, punts de victòria, i també poden intercanviar treballadors, però amb els treballadors, lògicament, de la classe mitjana. Després, la classe mitjana també pot ajustar els salaris, com la classe capitalista. I també, finalment, la classe mitjana pot rebre prestacions i retornar préstecs, com les altres dues classes. Fase de producció. Produir béns i serveis. En aquest pas, la classe mitjana ha d'obtenir les produccions de les seves empreses operatives, obtenint la bonificació dels treballadors de classe obrera que estiguin contractats. Els recursos i serveis van als magatzems del jugador, no pas a la zona de béns i serveis. Recordem que els magatzems tenen un límit de magatzematge. En canvi, la influència és l'únic recurs que sí que va directament a la zona de béns i serveis. I després, el jugador ha de pagar els salaris dels treballadors de classe obrera contractats. Cobrir necessitats. Aquesta fase s'ha de resoldre exactament igual que l'explicada en la classe obrera. S'ha de pagar tant de menjar com el nombre de població actual. El jugador pot consumir el menjar al seu magatzem o a la zona de béns i serveis, indiferentment. Si el jugador no té suficient menjar, ha de comprar-li a algú. Observem la taula de fonts de compra que havíem vist anteriorment. Recordem que, com a últim recurs, sempre hi ha el mercat exterior. Pagar impostos. La classe mitjana ha de pagar 2 impostos, el de la renta, exactament igual que hem explicat a la classe obrera, hem de tenir en compte les polítiques vigents, i el segon impost a pagar és l'impost dels treballadors, tal com hem explicat amb la classe capitalista, tenint en compte la política actual i el multiplicador fiscal. Fase de puntuació. En aquesta fase, la classe mitjana obté un punt de prosperitat si el nombre d'empreses plenament operatives és major al valor de prosperitat actual que tingui. Una empresa està plenament operativa si té tots els espais de treballadors ocupats. Les empreses que tenen espai per un treballador de classe obrera opcional tenen que tenir-lo perquè aquestes es considerin plenament operatives. Final de la partida. La classe mitjana obté punts segons la taula política i el nombre de polítiques de la secció B, o sigui, el centre, segons la taula indicada. Després obté un punt per cada conjunt de 2 de menjar, o 3 de luxe, o 3 de salut, o 3 d'educació en els magatzems. I també guanya un punt per cada 15 euros que tingui acumulats. L'Estat. L'objectiu de l'Estat és mantenir les 3 classes felices, satisfent les seves necessitats i augmentar la seva legitimitat. A la vegada, també ha de complir amb l'agenda política. L'Estat controla les empreses públiques i aquestes només de moment produeixen serveis, salut, educació i influència, no pas recursos. Més endavant podrà crear empreses que en generin.
L'Estat emmagatzema els seus recursos i serveis en la seva àrea dels serveis públics, limitada a la seva producció amb més 6 unitats per cada magatzem. Aquests recursos i serveis estan a la disposició de ser comprats per la classe obrera i la classe mitjana, si ells volen, amb el preu indicat en el tauler de l'Estat. Pel que respecta a la influència, l'Estat té 2 tipus d'influència. Una, la guardem a la zona de serveis públics, que és de la influència mediàtica, i després tenim la influència que el jugador guarda en el seu tauler jugador. Aquesta és la influència personal. La influència personal és la influència que l'Estat disposa per utilitzar-la per realitzar les seves accions. La influència mediàtica és la que es pot comprar, adquirir per la resta de jugadors. La influència personal no es pot vendre. La principal mecànica de l'Estat són les mesures de legitimitat que té el tauler de jugador, un per cada una de les altres 3 classes. Aquests mesuradors poden anar-se modificant durant el transcurs de la partida, a partir de les accions que realitzi l'Estat i les que realitzin les altres classes. Trobem els següents casos. Cartes d'acció. Això, sempre que un jugador jugui una carta pel seu efecte i hi hagin aquestes icones de legitimitat, el jugador ha de moure el mesurador corresponent endavant o endarrere, en conseqüència. Cartes d'esdeveniment que s'activin i, a més, ho indiquin. O per la compra de recursos o serveis. Quan un altre jugador compra salut o educació de forma gratuïta, per cada 3 recursos adquirits pel jugador, l'Estat augmenta un punt de legitimitat de la seva classe. Alguns efectes proporcionen als jugadors fitxes de legitimitat. Quan això passi, el jugador augmenta en 1 la legitimitat i es queda amb la fitxa. Aquestes fitxes donen bonificacions permanents a la puntuació per legitimitat, com veurem més endavant. Fase de preparació. Paga interessos dels préstecs. Com sempre, el jugador ha de pagar 5 euros per cada préstec que tingui. Revelar nous esdeveniments. El jugador roba 2 cartes d'esdeveniment i les posa boca amunt als espais corresponents del tauler principal. Revelar una nova carta d'agenda política. El jugador roba la primera carta d'agenda política i la deixa boca amunt al costat del tauler jugador on tothom la pugui veure. I després, finalment, roba cartes d'acció. El jugador roba 5 cartes d'acció. Fase d'accions. Durant la fase d'acció, les altres classes podran comprar a l'Estat recursos i serveis. Els diners obtinguts en les vendes van al tresor de l'Estat. Les polítiques 4 i 5 determinen els preus de venda de salut i educació i aquests preus poden arribar a ser gratuïts. Sempre que això passi, quan l'Estat vengui salut o educació a 5 euros la unitat, l'Estat obté un punt de victòria independentment de la quantitat venuda. I quan l'Estat ven educació o salut de forma gratuïta, l'Estat guanya un punt de legitimitat de la classe compradora per cada 3 recursos regalats. Com podrem observar, en diverses cartes d'acció i en cartes d'esdeveniments, aquestes demanaran que l'Estat proporcioni una quantitat de recursos, béns i o serveis a les altres classes. Sempre que això succeeixi, l'Estat posa la quantitat indicada de recursos, béns o serveis en l'àrea de prestacions de la classe corresponent en comptes de donar-li directament. Si l'Estat té els recursos, béns o serveis corresponents, els mou a l'àrea que toca. Si no els té, se li permet comprar-los una font que els tingui. Només pot comprar els recursos, béns o serveis suficients per satisfer la demanda exigida. Tot el que compri de més, aquest excedent es perd. I quan un altre jugador realitza l'acció de rebre prestacions i agafa recursos o diners de la zona de prestacions corresponents del tauler central, l'Estat guanya 2 punts de victòria. Explicat això, passem, ara sí, a les accions. Accions bàsiques. Presentar un projecte de llei. Presentar un projecte de llei per part de l'Estat funciona exactament igual que la resta de classes, però amb una diferència molt substancial. L'Estat no té cups de votació, no vota, o sigui, pot proposar projectes de llei. Pot pagar influència com la resta, però no posarà cups a la bossa i depèn de la resta de classes per tirar endavant amb la nova política. Realitzar una acció d'esdeveniment. Per realitzar aquesta acció, el jugador escull un dels esdeveniments que hi hagin al tauler i realitza una de les opcions que indiqui la carta. L'Estat paga, proveeix o proporciona el que indica la carta, obté els beneficis i després descartem la mateixa carta. Si l'Estat paga, torna al reserva general els recursos i diners pagats. Quan paga ho ha de fer-ho amb els recursos que té. No pot comprar-ne. En canvi, tal com hem explicat, si ha de proveir, l'Estat sí que pot comprar recursos o serveis si li falten per cobrir la demanda de l'esdeveniment. La compra s'executa de les fórmules explicades anteriorment, a altres classes o amb el mercat exterior. Vendre al mercat exterior. Aquesta acció l'Estat pot vendre recursos al mercat exterior, o sigui, aliments o luxe, però l'Estat no pot vendre ni salut ni educació al mercat exterior. Reunió amb els diputats de partit. Per realitzar aquesta acció, el jugador dona 2 punts d'influència personal a un altre jugador. Llavors, l'Estat augmenta la legitimitat d'aquell jugador amb un espai. Impostos extra. Aquesta acció permet aconseguir diners extra a l'Estat. L'Estat rep 10 euros de cada un dels altres jugadors. Després l'Estat perd un punt de legitimitat de les dues classes amb la menor puntuació de legitimitat que hi tingui. Si un jugador no pot pagar, ha de demanar un préstec.
Campanya. Aquesta acció permet al jugador transformar fins a 3 influències mediàtiques en influències personals. Accions extra. L'Estat pot realitzar les següents accions extra. Pot ajustar els salaris de les seves empreses, com faria el capitalista. Recordem que sempre s'ha de complir amb la política actual que marca el salari mínim i no es pot baixar els salaris de les empreses amb treballadors compromesos. També pot retornar un préstec. Aquesta acció és com la que hem explicat amb les altres classes. L'Estat també pot retornar un préstec pagant 50 euros. Fase de producció. Produir béns i serveis. En aquest pas, l'Estat ha d'obtenir les produccions de les empreses operatives tal com ho fa el capitalista. I després, l'Estat ha de pagar els salaris als seus treballadors contractats. Cobrir necessitats. Aquesta fase, l'Estat pot vendre menjar si és que en produeix. Pagar impostos. Els jugadors, els altres jugadors, hauran de pagar a l'Estat els seus impostos corresponents, tal com hem explicat a la resta de classes. Recordem que tots els diners de l'Estat van en el seu tresor. Fase de votacions. En el moment d'omplir la bossa, l'Estat no posa cups, ja que no en té, però l'Estat pot guanyar influència personal. El jugador mira els 2 mesures de legitimitat i dels 3 que estigui més a baix agafa tanta influència com indiqui. En el moment de resoldre les votacions, l'Estat només pot influir pagant influència personal. Per tant, l'Estat ha de dir si està a favor o en contra sempre en cada votació. Després s'apliquen les mateixes regles explicades. Si surt guanyador un nou projecte de llei que almenys l'Estat hagi participat amb influència, l'Estat guanya un punt de victòria i el projecte de llei que ha sortit endavant l'havia proposat el mateix Estat. Aquest guanya 3 punts de victòria, tal com hem explicat anteriorment. Fase de puntuació. Abans de puntuar, el jugador ha de mirar els esdeveniments que encara estiguin en marxa i aplicar les seves penalitzacions. Hem de consultar cada carta i aplicar els efectes que digui, sense acció. Després les cartes són descartades. Un cop revisat tots els esdeveniments, procedim a puntuar la legitimitat. L'Estat guanya tants punts de victòria igual a la suma dels 2 valors de legitimitat més baixos. Després mou en els 3 marcadors de legitimitat a la meitat dels seus valors actuals arrodonint a l'alça. Llavors, si el jugador té fitxes de legitimitat davant seu i guanya un punt de legitimitat per cada fitxa corresponent a la classe. I seguidament, puntuem la gent de política. El jugador consulta la carta actual i comprova les polítiques que hi ha i quines polítiques coincideixen amb la carta. Per cada política que coincideixi amb el que diu la carta, l'Estat guanya un punt de victòria. Després descartem la carta de gent de política. Final de la partida. L'Estat guanya els següents punts al final de la partida. Guanya un punt per cada conjunt de 2 de menjar, o 3 luxes, o 3 de salut, o 3 d'educació en els seus magatzems, i guanya un punt per cada 30 euros que hi hagi en el tresor de l'Estat. La taula de política. Un cop explicades el joc base i totes les classes, hem pogut veure que moltes coses depenen de les polítiques que hi hagin en vigor. A continuació, farem una repassada en cada una d'elles. Igualment, ens hem de quedar amb la idea bàsica que cada política té 3 nivells, A, B, C, i la columna A serien polítiques d'esquerres, les polítiques socials. Les polítiques de la columna C serien la banda dreta, serien les polítiques neoliberals, i les polítiques de la columna B serien de centre. La política fiscal. La política fiscal determina el nombre d'empreses que han d'haver-hi actives en el sector públic. Quan es posen en marxa només empreses públiques, l'Estat ha de pagar el seu cost. Si no pot pagar, ha de demanar un préstec. I hem d'omplir-les de treballadors que estiguin a l'atur, sempre que es pugui. El mateix passa quan es redueixen les empreses públiques. Aquestes es tanquen i els treballadors van a l'atur. El jugador que porta l'Estat pren les decisions en tot moment en relació a quines empreses obren i quines tanquen i com s'acaben d'assignar els treballadors en ella. Recordem que sempre que les empreses tanquin hem de revisar les capacitats d'emmagatzematge dels serveis públics. Tot excedent que hi hagi es perd. La política fiscal també determina el nombre de préstecs que l'Estat pot demanar, abans que el Fons Monetari Internacional intervingui. En la política C, el Fons Monetari Internacional ja intervé si l'Estat demana el seu primer préstec. Mercat laboral. Aquesta política determina els salaris mínims. Si estem a la secció A, només el salari màxim del nivell 3 està permès i si estem a la política C, estan permesos els 3 tipus de salaris. Sempre que la política sigui modificada, els jugadors han de modificar els seus salaris immediatament de les empreses que no compleixin. La fiscalitat. La fiscalitat determina 2 coses, totes 2 relacionades amb els impostos a pagar per part de les classes. La primera és com afecta amb el pagament dels impostos de totes les classes. Com hem vist, cada una d'elles té una de les taules dels seus impostos a pagar, que segons quina política tinguem és un valor o un altre.
I el segon aspecte és que determinar el valor base del multiplicador fiscal. Aquest valor ha d'estar determinat en temps real, en el seu respectiu mesurador. Aquest valor depèn de tres polítiques. Una és la fiscalitat, de les quals determina dues coses, el valor base del mesurador i un multiplicador que afecta els valors afegits per les altres dues polítiques. Les polítiques de benestar, sanitat i prestacions i la política d'educació, o sigui, el càlcul és simple. Tenim un valor base de la política fiscal, llavors hem de determinar els modificadors que han de sumar aquests valors base de les polítiques de benestar i política d'educació. Llavors, aquests modificadors s'han de multiplicar pel valor indicat en la política fiscal, però no el valor base. Estat del benestar, salut i prestacions. Aquesta política determina el cost de la sanitat pública. Aquest val 10 euros la unitat si estem a la C. Si estem a la B, val 5 euros la unitat. I si estem a la política A, és gratuïta. Hem de tenir en compte que estem a les polítiques A i B, hem de posar la lloseta corresponent en l'àrea de serveis públics per recordar que l'Estat guanya punts de victòria quan les altres classes compren o obtenen sanitat pública. Sempre que aquesta llei sigui modificada, la classe capitalista i la classe mitjana poden modificar els seus preus de venda immediatament. Llavors, aquesta política també determina el modificador que s'ha d'aplicar pel càlcul del multiplicador fiscal, tal com hem explicat just anteriorment. Estat del benestar, educació. Aquesta política funciona exactament igual que la política anterior, però amb l'educació. Comerç exterior. Aquesta política determina el preu dels aranzels que s'han de pagar pels recursos comprats a l'exterior i també determina el nombre de cartes d'acord comercial que roben en cada ronda en la preparació. No s'han d'actualitzar immediatament el nombre de cartes d'acord comercial quan es canvia la política. Aquesta només afecta les cartes robades durant la preparació. I com passava amb les polítiques anteriors, quan aquesta és modificada, la classe mitjana i els capitalistes poden actualitzar els seus preus de compra-venda. Passem a l'última política, immigració. Aquesta política determina el nombre de cartes d'immigració que roben la classe obrera i la classe mitjana durant la preparació de la seva ronda. Recordem que sempre que la classe obrera i classe mitjana roben cartes de forma separada, no es pot robar una carta per totes dues classes. Finalment, només queden explicar certs elements que no m'he explicat fins ara i que són de vital importància, com són els préstecs. Com hem vist, els jugadors poden arribar a no pagar el que se'ls demani i tinguin que agafar un préstec. Aquests són sempre de valor 50 euros. El jugador en qüestió agafa la fitxa de préstec i els diners a la reserva general. Els préstecs no es poden demanar a voluntat. Tenen que agafar-se si el jugador realment no pot pagar alguna cosa, o sigui que estigui obligat a pagar i no ho pot fer. Com hem vist, durant la fase de preparació de cada ronda, els jugadors hauran de pagar els interessos. I per liquidar un préstec, els jugadors hauran de realitzar l'acció específica destinada a liquidar préstecs. Important tenir en compte que la classe capitalista rep els diners dels préstecs directament al seu capital, no pas en els ingressos. I ara explicarem la intervenció del Fons Monetari Internacional. Com hem vist, durant la fase de producció, si l'Estat té més préstecs del que pot tenir segons la política fiscal i l'Estat no els pot retornar pagant 55 euros per cada un, l'FMI intervé. En primer lloc, en el moment en què intervé l'FMI, tots els projectes de llei proposats es descarten. Com a compensació, els jugadors obtenen un punt d'influència per cada un dels seus projectes de llei que s'hagin descartat d'aquesta manera. Seguidament, hem d'actualitzar totes les polítiques que hi hagi actualment amb aquesta configuració. Hem d'aplicar tots els canvis provocats. Venda d'empreses públiques, canvis en salaris, multiplicador fiscal, preu dels recursos importats del jugador, tot. Després l'Estat ha de pagar i retornar els deutes que tingui. En aquest moment haurà recuperat diners amb la venda d'algunes empreses. Si igualment no pot retornar el deute als préstecs, paga tot el que pugui i retorna els préstecs igualment. Finalment, l'Estat mou 3 marcadors de legitimitat a la meitat dels seus valors actuals. Un cop hagi acabat d'intervenir a l'FMI, procediríem a pagar impostos. Pel que respecta a l'impost de la renda de la classe obrera i de la classe mitjana, han de pagar l'impost segons la política del mercat que hi havia abans de la intervenció de l'FMI. Si això passa, és recomanable posar un marcador en la política que havia anteriorment per tenir-ho en compte en el pagament de l'impost. Components limitats. En aquest joc, tots els components estan limitats. Si un component no hi ha més en la reserva general, no es pot agafar-ne més d'aquest component. Només en el cas dels treballadors, si en algun moment un jugador va posar un treballador qualificat d'un color a la zona de l'atur i no hi ha cap d'aquest color a la reserva, pot posar un treballador gris no qualificat a canvi. I també pel que seria al revés. Si un jugador va posar un treballador gris a la zona d'atur i no en queden a la reserva, el jugador pot posar un treballador qualificat del color que ell vulgui a canvi. Doncs fins aquí, Hegemony. Si realment has arribat fins aquí, ets un autèntic, verdader, heroi, malalt dels jocs de taula, com sóc jo. Ara ja pots gaudir d'aquest immens i espaterrant joc de taula amb tots els teus familiars i amics que el vulguin jugar. No m'enrotllaré més, que em quedaré sense veu al final. Moltes gràcies per tot i fins la propera.